Jo volia parlar en nom del grup del que soc portaveu, del grup municipal de València en Comú, per a valorar molt positivament el dia d'avui la signatura d'aquest acord en el que d'alguna manera el consistori ha mostrat de manera unànime el seu recolzament a aquesta iniciativa per a la ciutat de l'Artista Faller, que sense dubte un dels elements patrimonials i culturals més importants de la nostra ciutat. Penso que ja s'han fet molts comentaris al respecte de la importància d'aquest acord i de les línies de treball que es desenvoluparan. A mi m'agradaria fer una lectura des d'una de les regidories que són la meva responsabilitat, que és el tema de la innovació, perquè penso que aquest acord té una importància capital en aquesta matèria, i la innovació pot tindre, o està cridada a tindre, un paper molt important en el desenvolupament d'aquest acord del que avui hem signat. En aquest sentit, jo penso que pensar la ciutat de l'Artista Faller en clau de les potencialitats que té en clau d'innovació és fonamental, perquè d'alguna manera arreplega un esperit molt important a l'hora de treballar en matèria d'innovació, que és arreplegar allò que està més arrelat en la nostra ciutat, allò que és més característic i que ens dona un sentit i que té una trajectòria històrica i cultural fonamental, però per a donar-li una projecció cap al futur. Una projecció cap al futur i una projecció que vagi més enllà de les nostres fronteres. Jo penso que aquest acord pretén ubicar la ciutat de l'Artista Faller en una posició important en un àmbit cultural, artístic i creatiu que va més enllà de les pròpies falles. I penso que això ha de tindre i és un element innovador fonamental, i des d'aquest punt de vista penso que l'Ajuntament ha d'estar darrere d'aquest acord per a potenciar i recolzar aquests processos d'innovació que permeten d'alguna manera capitalitzar tot aquest conjunt de capacitats, de competències, de coneixements que estan presents a la ciutat de l'Artista Faller per a donar-li una projecció més enllà del que són les falles, més enllà de les nostres fronteres, pensant en clau internacional, per a veure de quina manera aquestes capacitats poden contribuir a desenvolupar noves opcions de mercat, de negoci, que contribueixen positivament al desenvolupament econòmic de la nostra ciutat. I en aquest sentit, combinar el que seria tradició i innovació, penso que és un dels elements fonamentals que permea aquest acord que hem signat avui i que d'alguna manera l'Ajuntament pensa que ha d'estar darrere recolzant, perquè és d'una importància molt important per a la ciutat de l'Artista Faller en si, però també per a la nostra ciutat, per allò de capitalitzar i donar-li valor als elements patrimonials, culturals i a tot aquest capital creatiu que en tenim a la ciutat de l'Artista Faller com un element singular de la nostra ciutat que cal projectar de cara al futur i a nivell internacional. Aquestes serien les meves valoracions.